Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Només quedo jo, tan sols un tros Sí que algun cop he dit que normalment... se'n Sí que m'ha quedat la roca perquè acabo tot d'acabar una l'infinit. teleclasse i estic esgotada. Sí que algun cop he dit que normalment quan vaig llegir algun llibre o alguna cosa no tinc com esperances cap a la lectura que faré, en plan, no penso, uah, m'encantarà o quin par... Bueno, o sigui, sí, però no. És igual, la cosa és que avui us vinc a parlar de 2 llibres que m'he hagut de llegir per la uni. Bueno, hagut de llegir entre cometes, perquè aquí hi ha una persona que no ha anat a una assignatura en tot el semestre i s'ha llegit un llibre que no era i avui he rebut com les notes i posava no ens havíem de llegir aquell llibre, no sé com et pots haver confós, i jo, normal, perquè no m'he connectat a la classe, quina vergonya, o sigui, sort que no era presencial, perquè la meva cara ha fet s'ha posat com un tomacat. No feu això, nois, aneu a classe. Però bueno, no passa res, ja està, quina vergonya! Bueno, a tot això anem a parlar de 2 llibres, un que m'ha decepcionat, bueno, m'ha decebut moltíssim, infinit, en plan, tenia moltes expectatives respecte a aquest llibre, o cap a l'autor, més ben dit, i l'altre un llibre que em feia molta mandra, que em vaig llegir superràpid i que la veritat és que m'ha encantat. I bueno, comencem per les desgràcies, que sempre és millor començar per la part dolenta, i és el llibre que no m'hauria d'haver llegit, perquè ens havíem de llegir El procés i no La metamorfosi de Kafka, però la Marta, quan va veure un llibre de segona mà que era La metamorfosi en català, no sé per què va pensar, és aquest, i se'l va llegir, i com tampoc havia anat a l'assignatura, doncs no sabia que s'havia equivocat, no passa res. La cosa és que m'he llegit La metamorfosi de Kafka i tenia molt de hype respecte a Kafka, perquè els que em seguiu a Instagram, que ara sí que ho diré, em podeu seguir, que deixaré doncs el meu perfil per aquí. Al desembre vaig fer com un calendari d'advent kafkià amb la Desnudando Libros, que és una noia que he conegut per xarxes, que també ha fet estudis literaris, i m'encanta seguir-la al blog, a l'Instagram, fa unes coses precioses. És en castellà, però. I bueno, m'he proposat de fer com un calendari d'advent kafkià, perquè Kafka és el seu autor preferit, he vist a booktubers que els encanta Kafka. Bueno, no cal que diguem que les persones que ens movem pel món de booktube i bookstagram, que Kafka és un escriptor molt estimat per tothom, que a tothom li flipa. I jo estava ja de, bueno, vaig a fer aquest calendari d'advent perquè així coneixo la vida i obra de Kafka, encara que no l'hagi llegit, i així tinc més ganes de llegir-lo, i al mes de febrer, gener, em llegiré aquest llibre. I quina decepció. M'ha semblat avorrit en alguns moments, en altres moments com em generava fàstic, no, sinó com mora't, o sigui, mora't, Samsa, mora't, m'és igual com, m'és igual si et suïcides, si et maten o si et mors de sobte, o sigui, mora't, no puc amb la teva existència i amb tot plegat, o sigui, prou. No faré spoilers. Però bueno, no és com aquesta cosa desagradable que s'acaba fent agradable quan llegeixes. No em refereixo a aquesta sensació, realment he tingut una sensació de malestar que no m'ha agradat i m'ha decebut perquè, no sé, se m'ha fet llarg i pesat. Ja està, deixem-ho aquí, se m'ha fet llarg i pesat, és un llibre molt curt i jo tenia moltes expectatives posades amb aquest autor, amb aquest llibre, i que li donaré més oportunitats a Kafka, òbviament. A més, he vist edicions superxules de la L. Geminada, de no me'n recordo quin llibre de Kafka, i vaig dir, mira, el següent serà aquest. A veure si l'edició ajuda que m'agradi més Kafka, perquè a tothom li agrada tant Kafka que m'ha d'agradar Kafka i és com jopetes, quina ràbia. Però bueno, la història és més o menys mundialment coneguda. Un tio que es diu Gregor Samsa se lleva un dia pel matí i és un bitxo raro, com un escarbat. I es queda tancat en una habitació fins que arriba al final, que no explicaré què és i no sé. Què voleu que us digui? També s'ha de dir que el fet que no anés a aquesta assignatura i no m'entrés a què parlava la profe, que jo crec que si hagués tingut com més interès en el llibre, amb el que volia dir, com amb més profunditat l'estudi del llibre, potser m'hagués agradat més i me vaig llegir com una mica obligada, així que segurament és això, però això, a l'autor li donaré més oportunitat. I el segon llibre que no m'esperava gens que m'agradés tant i me'l vaig llegir, posem que l'examen era dilluns, havia d'entregar la fitxa de lectura dilluns, doncs me'l vaig començar a llegir diumenge al vespre. Molt bé, Marta, molt bé. No passa res, aquí sempre anem a última hora. He aprovat l'assignatura. Sí, sobre tot pronòstic, he aprovat l'assignatura. Molt heavy, amb un 6,1, però l'he aprovat. Vale, doncs a tot això, que
vaig llegir-ho i em feia molt pal, que era La casa de nines d'Ibsen, i vaig pensar, bueno, com és una obra de teatre, i una obra de teatre, ja us he parlat a un vídeo sobre com llegir teatre, normalment dura el que dura la seva representació, per tant, no s'allarga més de 2 hores a lectura, 3 com a molt, no és una lectura que has d'anar fent per pauses, en plan, avui llegeixo una mica, el dia següent un altre més, perquè perdràs el fil i no té gràcia, i m'ha encantat, o sigui, m'he obsessionat moltíssim amb el personatge de la Nora. Bueno, us explico una mica la història de què va. És una dona que es diu Nora, que viu amb el seu marit i lo típic, una família burgesa, bla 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 bla, i el marit feia uns anys s'havia posat malalt i el metge els havia recomanat anar a un altre país, que no me'n recordo quin era ara, si a Itàlia o així, en plan un país com més del sud perquè li toqués l'aire i es recuperés i no sé quines coses, però no tenien diners i la Nora diu que el pare d'ella els va donar els diners perquè pogués anar el marit a curar-se i gràcies a això va sobreviure just després de casar-se. Però la cosa és que això no va anar així, sinó que el pare de la Nora va morir i ella va demanar els diners prestats a un tio random, un tio molt raro que en algun moment estava patint fins i tot perquè em recordava com una mica això de Madame Bovary, de com aquests jocs amb els diners que no acaben de sortir del tot bé i t'angoixes molt en plan perquè vas com començant a entrar en deutes, però al final no era tot així. I la cosa, el pitjor de tot és que això estava mal vist, ¿vale? Sí, el pitjor és que això estava mal vist socialment, que la dona hagués fet això perquè no podia signar i la dona era com una nina o com... La dona... No m'agrada parlar de la dona com a categoria general, però bueno, la dona burgesa, que és la que representa, estava tractada com una nina, com un personatge infantil, no? Llavors hi ha com aquesta ambigüitat que m'ha molat moltíssim tota l'estona de tot el que ha fet la Nora pel seu marit, tasques que ha fet, bueno, sentiments no, però totes les tasques que ha fet que són d'una maduresa i una adultesa exemplar, i per l'altra com la tracta el seu marit, com és infantilitzada, com parla quan està en presència d'ell, com una nena petita, com una nina, ell li parla en diminutius, no? I va jugant com tota l'estona amb aquesta ambigüitat, no? O aquesta dualitat, no? De la Nora madura i la Nora infantil, la Nora nina, no? Que es diu casar nines justament per això, perquè se la tracta com a una nina. I al final em sembla genial perquè la Nora diu: jo sóc el main character de la meva vida, em poso al centre a mi i aneu-vos a tomar punyetes tots aquí perquè l'important sóc jo i m'agrada posar-me a mi al centre perquè he fet tot en aquesta vida pels altres i no he fet mai res per mi. Ho dic més o menys així per no fer spoilers tampoc a la gent que no se l'ha llegit. I passa molt ràpid, la lectura és molt guai, molt interessant. La veritat és que a mi el personatge de Nora m'ha obsessionat i en més personatges que tampoc parlaré perquè vull que sigui un vídeo relativament curt, això ho dic sempre, però espero que aquest duri menys de 10 minuts, que és el meu propòsit d'aquests vídeos, dels propers vídeos, perquè si no se m'allarguen massa. I a més personatges i tal, però és que el de la Nora m'ha obsessionat molt i per això us volia parlar d'ell, perquè com m'ha obsessionat molt a mi, doncs potser us obsessionarà a vosaltres també i potser llegireu l'obra, que, no sé, és molt guai. Jo crec que això és tot per avui. I bueno, espero que us hagi agradat molt i tot això i ens veiem la setmana vinent o la propera o quan sigui. Espero que d'aquí poc perquè estava molt saturada amb exàmens i m'ha fet molt per gravar. Ai, que per cert, que no se m'oblidi que farem una lectura conjunta, si veieu això abans del 15 de febrer en Viena. És que em fa molta il·lusió perquè ja sabeu que soc una obsessionada del Dark Academia i tal. Vale, m'estic enrotllant. No em vull enrotllar, però sabeu que soc una obsessionada de tot el Dark Academia i la Blanca de Viena em va dir: Marta, t'has de llegir aquest llibre perquè és la Bíblia del Dark Academia. I vam dir, vale, m'encanta el concepte Bíblia Dark Academia, així que hem decidit fer una lectura conjunta també amb la Misha. M'ha estat tota la informació al meu Instagram i no sé, animeu-vos que té en passes, amigues, noies, o sigui, quina il·lusió, tinc moltes ganes de començar-lo. Això, va, uniu-vos a la lectura conjunta. Adeu!